diners per a la recerca. Les principals necessitats de recerca són principalment necessitats de finançament. De fet, tenim un potencial enorme. Tenim les persones ben formades. Tenim molt de talent en la nostra societat catalana. I el que vulgui col·laborar pot fer-ho. No es pot al·legar ignorància. Suposo que avui dia, inclús per internet, es pot dir quiero colaborar con Retina i li sortirà ja una llista enorme. En el cas particular de les distròfies de retina, per exemple, des de la Fundació de Lluita contra la Ceguesa, la Fundaluce, nosaltres hem invertit més de 700.000 euros durant els anys que la Fundació està treballant. I haig de dir també que amb una col·laboració molt important de Retina Catalunya. Els canvis més significatius respecte a la primera edició és que les bases dels premis ja d'entrada ara permeten que una persona que s'ha presentat un any es torni a presentar l'any següent, perquè de fet del que es tracta és no de premiar una persona puntualment per un any de la seva recerca, sinó valorar i premiar i ajudar a les persones que estan investigant durant tot el recorregut. I també, d'entrada ja, s'oferien 3 premis. És cert que a la primera edició es van donar 3 premis, però va ser de manera excepcional i aquesta segona edició ja han quedat establerts 3 premis, primer, segon i tercer, amb una quantia econòmica superior que doblen la quantia de la primera edició. És increïble el que es pot aprendre i també saber que a títol individual o a títol o es pot fer pressió perquè hi hagi una major mirada cap a la investigació, que no es retalla la investigació, que s'està retallant, i és que realment és un catalitzador, canvien vides i milloren la qualitat de vida de molta gent, els investigadors i les investigadores. Avui surto amb molta alegria també i et sents una mica petitoneta, no? Perquè veus que dius, hosti, què faig jo amb el meu dia? I aquí hi ha gent investigant coses importantíssimes i dius, i què faig jo? Noves investigadores. L'objectiu de la recerca tenia resoldre l'estudi genètic i trobar la causa molecular dels pacients que, tot i haver fet un estudi genètic, no havíem trobat quin era el gen responsable de la seva malaltia. El nostre projecte és crear organoides retinales a través de cèl·lules de pacients i a través d'això entendre una mica millor la patologia que padeixen, que normalment són distròfies retinals, i també provar noves teràpies amb aquests organoids. La veu de l'experiència. Bueno, jo sempre explico que la ciència és cosa de tots i no és una frase feta, sinó que és una realitat. Nosaltres, els investigadors, no podem fer recerca sense l'ajuda dels metges, sense l'ajuda dels infermers, dels optometristes, però és que tampoc ho podem fer sense l'ajuda dels pacients, dels familiars. També tenim tot l'aspecte social, no?, d'un diagnòstic de distròfia de retina, sobretot quan diagnostiques a una persona que no és conscient o que encara té un grau de visió, diguem, important. És molt important tot el que són les associacions, tot el que són el suport, sobretot per entendre el seu diagnòstic i assumir una miqueta la realitat i el que comporta això, de tenir un problema visual que probablement anirà a pitjor i que ell pugui adaptar-se, aquesta persona pugui adaptar la seva vida laboral, social, familiar a aquest diagnòstic que se li acaba de donar. Això és un procés també molt important i que sempre ha d'anar en paral·lel al diagnòstic clínic. Associació Retina Catalunya, una gran comunitat per a persones amb distròfies hereditàries de retina. Suport, acompanyament i assessorament.